Hola, bona tarda. Encetem la segona jornada de la primera jornada per la commemoració de la ciència a les dones i a les nenes al municipi de Santa Perpètua. La veritat és que jo estic molt content de poder engegar, juntament amb el Departament d'Educació i l'ICAC, l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica, aquesta feina entre tres branques que ja portaven i que teníem pensat i parlat abans de la Covid i de tot aquest confinament d'alguna manera o altra que portem ja dos anys. I bueno, ahir vam començar amb la Núria Salán i avui ens acompanya i els seus noms, la Lisa Casas de l'UPC, la Júlia Aiguade de la Universitat de Califòrnia, la Marta Franzoi de l'UPC també, i ara farem una roda de presentacions i començarem a parlar. Moltes gràcies per la vostra assistència. També ens acompanya la Marisa Vera, com a persona molt activa en tot el que té a veure amb les polítiques d'igualtat, i encantat que participis. Així que pots intercedir, interpel·lar o que tu consideris en qualsevol moment. Gràcies, Marisa, com sempre. I Marta Flores, de part del Departament d'Educació i també de l'ICAT, que també forma part d'aquest motor que ha posat en marxa la jornada. Gràcies. Com vulgueu. Marta Franzoi, pots començar si vols. Hola, moltes gràcies. En primer lloc, us vull agrair moltíssim el fet d'haver-nos convidat en aquestes jornades perquè realment suposen un pas endavant en el fet de fer visible que les dones també fem ciència i també fem tecnologia i també podem contribuir, no, amb el nostre granet de sorra a fer avançar una mica tot el coneixement i l'aplicació del coneixement per millorar la societat, no? I per això estic molt contenta d'estar avui aquí. Jo fa 30 anys ja que em dedico a... Soc professora a la Universitat Politècnica de Catalunya i la meva àrea de coneixement és les ulleres. Jo ensenyo als alumnes a fer les ulleres i la implicació que tenen les ulleres ben fetes en el comportament i l'actitud de les persones. Veure-hi bé és molt important. Arrel d'això, he estat treballant juntament amb la Montserrat Auger, una altra professora de l'UPC, amb la que fem equip i expliquem una assignatura en el màster que es diu Visió i aprenentatge. I en aquesta sí que, a partir d'aquí, i juntament amb la vocalia del Col·legi d'Òptics Optometristes de Catalunya, el que hem fet és desenvolupar una campanya de sensibilització de la importància de la visió en l'aprenentatge escolar. Així que visitem escoles, fem cribratges visuals, ens posem en contacte amb els mestres i expliquem això, que sàpiguen detectar en els nens, aquí darrere hi ha un cartell dels que portem a les escoles, que sàpiguin detectar els nens que estan amb un dèficit, sigui visual, i també estem començant amb els dèficits auditius perquè la sinergia entre la visió i l'escolta és molt important. Per tant, aquesta és la tasca a la que jo em dedico plenament, no només amb les classes, sinó dirigint treballs de final de grau i treballs de final de màster, que són després la llavor de la recerca. Perquè l'optometria en el nostre país és una disciplina jove. Pensem que a Terrassa tenim la facultat, que era l'Escola d'Òptica i Optometria des de l'any 1978 i des de l'any 2013 que comencen a haver-hi doctors en optometria. Per tant, la recerca encara la tenim una mica jove, amb bolquers, i el que fem és molta divulgació a la societat i projectes d'aprenentatge, servei amb els estudiants. Ara que dius això, Marta, m'he adonat que sóc l'única que no porta ulleres aquí. Perquè ets jove. Encara no porta ulleres, no? Sí, perquè aquestes que portem nosaltres són ja de presbícia. Són per veure-hi bé de prop. I tu ja m'arribarà, ja m'arribarà. Marta, abans de passar a la següent doctora, a la següent investigadora, no, que tenim avui, tens alguna idea on podries fer 5 cèntims de la presència femenina en la teva disciplina? Sí. És molt bo perquè és el 80%, és a dir, el percentatge d'estudiants que fan òptica i optometria, podríem dir que és fins i tot un 85% femení, un 15% masculí. Cada vegada s'estan incorporant més nois, però tradicionalment era la carrera de les noies. Hi havia moltes noies des del principi que vaig començar a ser professora i ja dic, i és ara que es comencen a incorporar nois. I també la presència de dones en llocs de directius també ha anat augmentant molt amb el temps i bueno, és molt grat, no?, saber que l'Associació Catalana d'Optometria i Teràpia Visual té com a presidenta una dona,
que l'associació també de l'optometria del desenvolupament a nivell de l'estat espanyol també és una dona. I també la consellera de Sanitat, que és amb la que hem treballat la importància de la visió en algunes publicacions que s'han divulgat a escoles i en els centres d'assistència primària, la consellera Carmen Cabezas, doncs, ella és dona i també a la comunitat valenciana també ho porta una dona. Per tant, és com que la sensibilitat femenina s'incorpora perquè la importància del servei vagi més enllà, no? Júlia, que la guardeu quan vulguis. Sí, hola, bona tarda o bon dia. Jo em dic Júlia, sóc estudiant postdoctoral, vaig fer el doctorat a la Universitat de Zurich a Suïssa i ara estic fent els estudis postdoctorals de la Universitat de Califòrnia a Los Angeles, per això us dic bon dia i bona tarda alhora. Jo estic estudiant ara les cèl·lules mare de la sang i com les podem mantenir al laboratori doncs, per poder millorar les teràpies de transplantament de medul·la òssia, que se'n diu, per tractar doncs, tant càncers com malalties genètiques de la sang. I parlant d'això, no, de la presència femenina, jo vaig estudiar farmàcia, que també és una carrera 90% femenina. Són aquestes coses, no? Infermeria, farmàcia, que es consideren estereotípicament més femenines. Després, en el doctorat, com que era la biologia, també crec que és un lloc on ja fa més temps que hi ha dones, no? I en el doctorat també eren bastant 50-50. Però tot i això, a la mesura que vas avançant, les dones van baixant del carro i es van com perdent pel camí, no? I hi ha postdoctorals o hi ha gent amb places de professor i ja comencen a ser més homes que dones. I jo crec que aquí és on ens anem perdent pel camí. Ok, bueno. Alicia, has de la doctora. Molt bé, doncs començo jo i jo vaig al col·legi d'homes. Eh? Mm. En el meu cas és al revés. Jo soc professora de l'UPC, treballant sobretot en el camp de la robòtica. No? En general, l'especialitat d'enginyeria, de doncs, temes d'electrònica, informàtica, mecànica, tot el que calgui. I, de fet, doncs, la nostra recerca la vam començar fa una mica més, uns 40 anys, en el tema de la robòtica. I vam començar amb el robòtica, bueno, que encara no hi era, eh? La vam començar aquí nosaltres perquè encara no se sabia el que era. I va començar en el camp industrial, no? Fabricació, automatització, produir i tal, temes de robòtica i associat a això, visió per computador, per detectar, per donar-li ulls al robot que pugui anar fent tasques més importants. Però amb el temps, bueno, hem anat canviant de l'àmbit d'aplicació, no? Hem passat per robòtica, o sigui, anant-se'n una mica sortint de la fàbrica i anant als serveis, hem passat per robòtica submarina, perquè un biòleg ens ho va demanar, i hem passat a la robòtica mèdica, doncs, perquè un metge també ens ho van demanant, no? I una mica la cosa, si sabeu fer això, ajudeu-me a mi, que jo tinc aquests problemes, i si sabeu resoldre aquests problemes, també haureu de poder resoldre els meus, no? I ara formo part també, doncs, dintre el grup de robòtica i visió, d'un centre més ampli de l'UPC també, que és el Centre d'Enginyeria Biomèdica, perquè dintre l'UPC hi ha molts altres grups que treballen amb temes de tecnologia i enginyeria aplicades a la medicina i la biologia, temes més d'estudis biològics. Jo particularment, o en el nostre grup, treballem sobretot ara. O sigui, si ens apareix un projecte d'un altre camp, doncs també doncs, ens adaptem, no? Una mica de vegades treballes amb el que et surt i el que pots viure, no? Perquè ens hem d'anar guanyant la vida, diguem, per treballar-hi. Però sobretot treballem en l'àmbit assistencial, rehabilitació i la robòtica, també aplicada a la cirurgia. I això són els camps d'aplicació, però això implica, de vegades quan penses en el robot autònom que ho sap fer tot. I aquí en alguns casos no en sabem prou, la tecnologia, la intel·ligència de la màquina és completament diferent a la humana i per tant no podem substituir-la, però en molts casos és més que substituir, volem una ajuda. I per tant, en la recerca hi ha també el factor humà d'interaccionar la persona amb el robot, de poder ser capaços d'interpretar la voluntat de l'usuari. Perquè, clar, perquè el robot et faci alguna cosa, no podem estar a cada moment entrant en un programa, no? I llavors, com ens hi comuniquem? I, per tant,
visió, que ens vegi, que ens interpreti els moviments, que si jo faig una cosa el robot la pugui aprendre, no? I amb això ve tot l'aprenentatge automàtic, etc. I per tant és fer el robot, no? Cognitiu, que se'n diu, fer-lo més intel·ligent, hem d'interpretar l'entorn perquè el robot es pugui moure per l'entorn o actuar en aquest entorn, i a més, no sé si heu sentit de parlar dels robots col·laboratius, que ara doncs estan de moda, no? Els cobots. Per què? Perquè abans el robot el teníem tancat a dintre d'una fàbrica perquè, si et dona un cop et farà mal, i ara el volem que treballi amb nosaltres, que ens ajudi a menjar si necessitem o que ens ajudi a operar amb l'entorn quirúrgic. Per tant, cal que el robot pugui estar en contacte amb nosaltres, tocar-nos, però no programat que faci aquest moviment i si tu estàs pel mig se t'emporta, sinó que si detecta, pugui tenir la informació suficient com fem nosaltres, si ens toquem. Jo sé que potser avui, que segons com em toques, m'estàs dient aparta't, o m'estàs dient vine, o junts apretem una cosa. Per tant, hi ha tota aquesta part d'interpretació, no? D'aquestes forces d'interacció o visió, tota la informació, percepció sensorial, perquè puguem treballar amb això. I en principi una mica aquesta és la nostra recerca. Majoritàriament, no? És un camp molt masculí. En el moment en què és aplicacions mèdiques, hi ha més dones. I, per tant, també és una bona manera d'apropar la tecnologia. Bé, la robòtica en si ja és una cosa atractiva amb els nens i tal. I sobretot si són aplicacions, si es veu aquesta, no? Aplicació doncs, no tan dura, no? Com a la fàbrica de fabricar, sinó que pot ajudar una persona a fer un exercici de rehabilitació, que el pot ajudar el metge perquè pugui operar millor, etc. Doncs té aquest factor que veure doncs, si aconseguim que vagi atraient més dones a aprendre la tecnologia, no? La tecnologia des del punt de vista més pur d'un, les matemàtiques i la mecànica i tot el que hi ha al darrere. I ara, recentment, el que has dit, Alicia, jo volia preguntar-vos, a veure, la Júlia, com és més jove, si potser aquest canvi generacional doncs és important, no? Però sí que recollint l'esperit d'aquestes jornades que estan molt pensats en l'educació, no? Sobretot a secundària, no? Doncs ja anem posant a mirada, no? I aquesta possibilitat, i que jo, la Júlia, com és més jove, ha tingut més capacitat d'informació o de referent, vull posar-vos de quan va ser el moment que va significar que vosaltres vau fer aquesta mirada del que voleu fer. Si estem parlant d'alguna persona al costat, familiar, algun referent en el món del professorat, alguna professora, algun professor, i també era l'impediment, o sigui, hi havia persones que ho deien, doncs, què fas això? Això no té una sortida, això potser no és la millor carrera que hauries de fer, a lo millor si estàs fent farmàcia, no? Com deia la Júlia, per què has de fer això, per què no continues fent una altra branca, que potser és això, no sé, en la part positiva i en la part negativa, què podria aportar, sobretot en aquesta mirada més, quan ho remunteu més en el temps. Òscar, és que va perfecte perquè havia notat... Sí, perdoneu, abans que respongueu. Estem connectats, Òscar. No, perquè ahir vaig notar com a molt interessant una reflexió que feia la Núria Salant, que deia si no, sense referents, les dones no podem tenir vocacions, no? I, ostres, justament volia preguntar també sobre això, no? Si, bueno, enllaço amb el que has dit, Òscar, no? Quins són els referents o d'on ve la vostra vocació i si veu tenir aquestes persones o aquests referents on emmirallar-vos, no? Que és justament una mica... Entenc, Òscar, que és també el que tu plantejaves. Us donem la paraula. Sí. Sí. Jo ho vaig tenir fàcil perquè... La meva mare ja va fer carrera científica, ella és matemàtica, i per tant, per mi era normal. O sigui, en cap moment vaig tenir la sensació que això no fos lo normal de fer, no? I ella ja va fer un doctorat tenint dos fills i em semblava la cosa més normal del món. És després que te n'adones que si no tens cap universitari a la família o si no coneixes ningú que hagi fet carrera científica, potser coneixes Marie Curie, però... La idea aquesta, no?, de cada 10.000 surt una dona científica, apassionada, una mica geni, una mica boig, no?, una mica... I em sembla que siguin, doncs, quatre persones comptades al món. No tens aquesta idea de que els científics són gent normal, són homes, són dones, són de tots els tipus. I sí, realment, això dels referents és el més important. Quan tu veus una cosa com a normal,
Igual que veiem una infermera com a normal o una farmacèutica com a normal, no? Veure una persona que fa recerca, una dona fent recerca, com una cosa totalment normal. Ja, Marta. Sí. Ah, jo. Doncs jo, mira, com tu, en el teu cas era la teva mare, en el meu cas era el meu pare, que era òptic. I de tota la vida jo l'havia vist fer ulleres. A casa meva hi havia les màquines per retallar les lents i venien els veïns i ell treballava amb una òptica, però tenia un taller a casa. I clar, era allò de créixer ja amb la remor de les màquines i tot i veure, sobretot, que era molt estimat el meu pare perquè feia ulleres i la gent estava molt contenta perquè, clar, jo en el cas, a diferència teva, doncs no hi havia una carrera per fer doctorat. Quan va començar el meu pare no hi havia estudis. Va ser llavors a l'Institut d'Aza de Valdés, cap a l'any 1962 o així, que van començar els primers estudis que no eren ni carrera universitària. Clar, llavors jo veia que era una professió molt bonica i tot, però llavors va sortir l'oportunitat de dir, oh, doncs mira, podries estudiar perquè així tindries els estudis universitaris i tot. I vaig dir, doncs sí, m'agrada. He de dir també que m'agradava molt la biologia i, de fet, l'enginyeria genètica m'encantava en aquell moment. No era conegut, però era algo que em cridava molt i vaig fer l'opció, doncs, aquesta, no? D'una mica seguir la tradició perquè era el que coneixia. Per tant, reafirma una mica el fet que davant del desconegut, si tens un referent que saps cap a on vas, és més fàcil de poder-s'hi enganxar. I sobretot un referent d'algú que està apassionat pel que fa. Bueno, jo torno a ser altra vegada l'ovella de la discòrdia, perquè em sembla que tenia referent zero. Particularment el meu pare era farmacèutic, la meva mare mestressa de casa. Érem quatre germanes en un col·legi de nenes, amb la qual el context de plantejar-te l'educació tecnològica era, bueno, fèiem o ciències o lletres, però... Bueno, ja s'entén, en l'entorn tant aquest femení, pensant en que cosir i en això que era, no? El nostre servei social, que era fer una canastilla, que per sort no em va tocar fer-la, però era això. Doncs clar, de referent, zero. Sí que és cert que la meva família, oncles, el meu avi, era enginyer. No sé si sutilment o genèticament m'han influït, però no ho tinc gens present, almenys en el conscient. En absolut he notat aquesta influència, no? A part, estem parlant de fa 40 llargs anys de que havia de prendre aquesta decisió, hi havia menys carreres, amb prou feines coneixia jo les que eren, perquè tampoc no tenia inputs, no? Que em diguessin, pots fer això, pots fer jo. Vull dir que ara hi ha superinformació i tot es parla. També és més complicat perquè n'hi ha més, eh? Ja era enginyeria, medicina, econòmiques i quatre cosetes més, poc, no? Però, bueno, i filosofia, evidentment, i farmàcia. I, bueno, tenia dues vocacions, si voleu una mica la docent, però pensant en senyoreta de col·legi, que era el que havia viscut, no? Perquè no tenia més visió. Però sí que tenia un cert interès en veure, entendre com funcionaven les màquines, però bueno, les màquines per mi eren els cotxes, perquè tampoc no veia més màquines en aquella època, no? No tenies aquesta visió més global, no? I sí que és cert que quan em va tocar triar la carrera, la primera d'allò va ser, després m'agradaria fer enginyeria, no? Per entendre això. Però a l'instant em va venir, no toca, que és d'homes. Amb la qual cosa vaig estar mesos. Què faré, donant voltes. I per tant, potser jo, com dèiem abans, que ens dèiem si no tens un referent, parlant així amb un, amb l'altre, potser en algun moment que algú em va fer veure, parlant, però sense cap d'això, què faràs i tal i qual, doncs mira, m'agrada això, doncs fes enginyeria, però una mica així, i llavors allò que se't desperta de dir, doncs potser no és un disbarat, no? Però diria que va d'un trist, no? Que tries una altra cosa perquè no tocava. Bueno, ahí Alicia, yo que vine del món social, ya como una frase mágica que sempre es diu, no? Com a educador social, que és l'acció quotidiana és la millor eina educativa. O sigui, el referent proper, no? Allò que si tu llegeixes molt, segurament els teus fills seran lectors,
si tu agafes la bicicleta, els teus fills segurament seran esportistes, no? Aquests referents propers, això te deia la Júlia, que ara Maria Curí, avui dia, potser en el 2022, a les noies estudiants, no?, de secundària, doncs potser no és el referent, perquè queda com molt llunyà, queda d'una manera molt distant, però clar, si parlem amb les noies d'ara, sí, parlar de que, com sempre, la Júlia, que ara estigui treballant a Califòrnia per estudiar farmàcia, és una cosa que poden tocar, no? Poden dir, no? O tenir referents que la seva mare sigui una mestressa de casa, no? I si és una gran matemàtica, quina mestressa de casa no és matemàtica, no? Potser no, però vull dir que són referents positius, però que sabe que elles sàpiguen i vegin que són persones quotidianes, no? I que és un camí que s'avança, que no és que faci un punt final, no? No sé com ho veieu, Marisa, vols participar? Sí, jo volia comentar, doncs això que comentava, un dels referents, és cert, a mi em va passar igual, jo tampoc tenia cap referent, la meva mare era mestressa de casa i el meu pare doncs treballava en una fàbrica d'obrer, d'operari, i no sé, potser va ser, de fet, recordo molt bé les classes de física d'un professor i concretament la òptica que em va atrapar. I llavors des d'allà ja ho vaig tenir claríssim. En aquella època gairebé tots els professors de ciències, bueno, que jo recordi, tots eren homes. Llavors jo crec que avui en dia sí que s'ha fet un salt molt qualitatiu en aquest sector, amb els referents, perquè estem trencant aquesta bretxa de gènere també, no? O sigui, cada cop hi ha més dones referents. I suposo que això... anirà increixent, arribarà un moment en què això anirà increixent. Jo ara tinc dues filles, dues ja en edat universitària, una ja m'ha acabat la carrera, una és matemàtica i física i l'altra és química i física, o sigui, les dues m'han sortit científiques. Quin referent? Home, suposo que tenir una mare a casa que està vinculada amb la ciència, que m'ha apassionat tant, i això doncs, les ha fet que hagin triat aquest camí. Però igualment a la societat cada cop tenim, el que deies abans amb la doctora Cabezas, o sigui, cada cop aquesta imatge, no?, de dona científica que surt als mitjans, o sigui, això s'està trencant i cada dia s'està fent més forat en aquest camí, per tant, les noies joves d'ara doncs, tenen més opcions, no? Només això. Sí, sí. I bueno, cada una dona, no?, que obre un nou camí en porta més que una, no? Quan ets una sola dona a la carrera de matemàtiques o d'enginyeria o el que sigui, potser al cap d'uns anys ja poden ser 10, no? I cada una professora que tinguis, jo tenia també una professora d'enginyeria genètica a l'institut que també em va flipar totalment. Clar, teníem una professora, però quantes noies van passar per aquella classe i vam sortir, doncs, volem fer biologia. És una imatge molt bonica, la que evoca, Júlia, perquè realment els referents, no?, sentiu-vos parlar, són claus, no?, i em fa pensar que, ostres, que potser justament vosaltres, no?, que sou científiques d'aquest projecte educatiu, no?, que hem intentat de generar aquests referents de proximitat, sentim-vos, doncs penso que ostres, que és una línia interessant, potser ho reprenem després, no?, si obrim una mica el meló de quines línies o estratègies o quines oportunitats hi ha, no?, per anar més enllà, per visibilitzar, per crear aquestes vocacions. A mi m'agradaria molt reprendre-ho, no?, perquè en aquí, no sé, bueno, ja us dic, no vull obrir el meló aquí, però sí que llenço una mica el plantejament. L'educació és clau, no?, quan no tenim referents familiars, no?, i aquí tornem una mica als orígens de l'equitat, de com l'escola, no?, i l'educació en totes les seves fases democratitzen, no?, i donen oportunitats, i no sé si hi ha també un factor de classe en tot plegat, Us llenço així la reflexió, si voleu, després ho reprenem, perquè us volia preguntar, i també enllaça una mica amb el que anàvem plantejant, si a les vostres disciplines us heu trobat amb
d'alguna manera amb algun escull, no? L'Òscar també ho comentava, o si trobeu que hi ha estereotips encara avui o no els han, o no han existit, potser. I també m'interessava molt, això que ja apuntava una mica la Marta, d'aquests sostres de vidre, no? Si la dona és científica en algunes disciplines o en totes, quan anem avançant, no? Quan anem pujant a aquesta muntanya, no? Dels càrrecs o dels llocs d'un cert poder, no? Entre cometes, no? O de responsabilitat. Anem caient i què passa, no? És un problema nostre, jo crec que no. Però què passa, no? En tot plegat, us deixo aquestes qüestions. Sí. Bueno, una mica també depèn d'això dels referents, no? Que en el fons ens inculca a tots, homes i dones, aquesta manera de veure, no? I jo crec que fins i tot les dones en algun moment som masclistes perquè estem tan imbuïdes en aquest context que et sents, no? O què fa aquesta dona aquí? O a tu mateixa, no? Que dius, i per què, no? O sigui, que és molt profund aquesta, una miqueta, aquesta sensació, no? Segons com d'inferioritat o de superioritat per part de l'home, no? En alguna manera, jo crec que tot, no? Que dius, la dona no ho fa, jo crec que també. O sigui, és una mica la compaginació, perquè és algo molt arrelat a la societat i a la vivència general, no? Potser també de caràcter o vull dir que l'educació, evidentment, i els referents i tot és el que et fan que tu et vagis modelant, no? I per tant, això compta, no? Però potser també el factor ambició, no? Potser no tenim aquesta ambició de poder. Jo m'hi he sentit moltes vegades, I per exemple, quan havia de tenir fills, doncs, si no faig això, que sigui catedràtic l'altre i no jo, vull dir, era secundari. No? Sí, cosa sí. Que segur, almenys en aquella època, ara com que el context és diferent, però a mi se'm plantejava com dient secundari, no? Sí. Ja. Això potser és per les estructures patriarcals, no? Perquè justament, no, a vegades la dona, si no dedica prou temps als fills, no, té aquesta responsabilitat, és mala mare, no? I tu t'inhibeixes, t'auto-inhibeixes, no? De dir, vale, és que jo poso per davant aquest rol familiar que potser, encara que no t'ho hagin inculcat, ho portem, no? En aquesta construcció social en la que hem crescut. No? Bueno, fa pensar en això, perquè no veig que els homes científics, que també he conegut, es qüestionin tant si estan més o menys a casa i després no tenen tants problemes, no? La família els acompanya, en canvi una dona, si la seva parella potser també és científica, qui dels dos, quina carrera es prioritza? Sabem, no? Les companyes que estan aquí, que la carrera investigadora a Espanya requereix de marxar a fora per poder tornar, almenys ara, no? I, clar, això... A veure, la Júlia, que també té aquest tema. Sí, jo penso, ja... clar, jo ara tinc 32 anys, vaig marxar el 2018, i realment són moltíssimes coses, però tal com està muntat el sistema, quan tu acabes, estàs a punt ja d'acabar el postdoc, diguem, tens 32, 35 anys, ara és el moment, aquest és el moment en què decideixes marxo, o faig el salt, no et pots quedar com a postdoc. Has de o bé tenir l'ambició de dir, no, jo seré grup líder, seré investigador principal, seré professor, i això requereix una inversió de temps, de neurones, d'hores, de tot, que o bé tens per gent a càrrec, tens fills, tens altres responsabilitats i ja no pots fer-ho, o bé si decideixes fer-ho, tampoc està ben vist, no? Aquesta dona que li ha agafat ara que vol menjar-s'ho tot, no està... Per un costat, si decideixes fer-ho, és estrany, no és el que s'espera de nosaltres. I per l'altre,
si tens altres prioritats és com que ja no pots fer-ho, no? Si tu no decideixes donar el 200%, ja no pots seguir. I trobo que aquest és un dels problemes pels quals potser hi ha moltes nenes a la carrera de Biologia, però després, sent investigadors principals, no n'hi ha tantes, perquè o no poden o no es volen quedar, no? És estar, hi ha moltes dificultats al mig que si no dones el 100% durant aquests, entre els 30 i els 35 anys, ja no pots tornar. És difícil, encara que tinguis una bona baixa de maternitat, tinguis una xarxa, i si vius a l'estranger com jo, ja no et dic, aquí estem sols, no hi ha els avis, no hi ha... No? En aquests anys que marxes, que estàs sol, que estàs en un altre país i realment que ho has de donar tot, si tu surts, dius no, vull tenir una família, vas a... ja tornar a entrar en el carro és molt difícil, molt difícil. I les ciències que són, sí, per tot, per tant, per el que tu mateix no, et canvien les prioritats, perquè això també és real, com per el que et veu l'altra gent de, bueno, potser no t'hi podràs dedicar tant, contractem a una altra persona que no té cap altra responsabilitat, no? I això és una mica com està muntat també el sistema científic, que o passes de ser postdoc a professor o te'n vas. No, no tenim gent investigant per sempre sense fer aquest pas, no?, al grup líder. Aquesta és, per mi és un element clau, perquè, i enllaça amb el que deia l'Alícia, perquè... Clar, és un sistema, jo crec que he pensat des de la masculinitat i els valors de lo femení són diferents, no? Són més col·laboratives, menys ambicioses, i crec que el sistema, i ja anem avançant, però crec que el sistema espanyol de recerca o els sistemes de recerca català, qualsevol, haurien de pensar també des de... haurien d'estar pensats també des d'una mirada femenina, no?, per incorporar aquest talent, perquè, bueno, és que m'identifico en tot el que esteu dient. Jo vaig marxar a fer la postdoc a França amb recent parida. La meva filla tenia un mes i em vaig quedar a la fase de reincorporació. Perquè tot i que em vaig esforçar moltíssim, vaig deixar de banda molt a la nena, pobreta, etc., no va ser suficient perquè no vaig publicar prou com a primera autora, tot i que vaig, en fi, participar de molts congressos, bueno, en fi, és igual, no vull parlar de mi, però... Crec que, ostres, has posat el focus en un tema molt interessant. I passo la paraula a la Marta, que no vull capitalitzar aquí. No. Debat. No, és que justament tu ara has portat la teva experiència personal i jo el que volia dir és que en el meu cas també hi va haver una decisió. O soc mare o em presento a directora de la facultat, de l'escola universitària, que en aquell moment era. Jo havia estat treballant de subdirectora d'extensió universitària i havíem fet projectes com portar el programa Erasmus. El programa Erasmus d'optometria va ser d'una gestió que vam fer amb el director de l'escola, que en Joan Salvador, que descansi en pau, que va morir. I en aquell moment jo havia de decidir internament si volia posar-me al front, presentar-me a les eleccions de director o no, i la meva veu era... Vol ser mare, vol ser directora, i la va pesar, vol ser mare. I a més, hi havia algun intern que deia, no, perquè series la primera dona directora, tal i qual, i llavors ja es va canalitzar immediatament a no tens l'ambició. O sigui, te n'adones que és intrínsec, que no tenim l'ambició per un tema cultural. És a dir, jo crec que l'escull, primer dèiem que era la conciliació laboral-familiar, i és veritat. Però ara que s'ha anat avançant amb la conciliació, hi ha un tema que és cultural, jo diria antropològic fins i tot, que les dones tenim un paper de cuidadores i tot, però això perquè estem creats així. I llavors l'home no ho pensarà tant. Per què? Perquè sempre ha sigut el que ha sortit de casa. Llavors aquí és jo on crec que hi ha d'haver una educació profunda en el sentit de dir aquest potencial científic, aquest potencial acadèmic de totes les dones ha de poder sortir. I això requereix un canvi d'estructura bastant important, jo crec, Sí, jo també parlo... Sí, digues. Sí, que jo parlo, clar, d'una època que era molt diferent a l'ara, en el sentit no només de tot, sinó també de competitivitat. En la meva època era època de creixement i el meu problema per prosperar no era tant haver de barallar-me tant amb el... Jo una mica sí, però després ja una mica quan arribava a catedràtic ja va haver-hi alguna cosa més, però... sinó
el context de dir un món que començava a créixer, que començava amb recerca, que encara aquí no es feia recerca, i per tant era obrir camí i una mica diferent, no? Però el que volia dir també, clar, he donat la imatge de com era llavors, però també vull comentar un canvi profund amb l'evolució, diguem, familiar. Jo vaig començar amb aquesta idea. Jo patia per dir, quan tingui fills, com ho faré? El meu marit no patia, evident. Quan em vaig casar, que no m'entri a la cuina, que és meva. O sigui, jo tenia aquest, vull dir, teníem els dos, cada un el seu rol, o sigui, això era. Però un cop t'involucres a la feina, si t'involucres, doncs jo vaig començar, vaig tenir els fills, i dic, bueno, t'hi tires a la piscina i ja passi el que passi, no? Però també feia viatges i deixava els crios amb el meu marit, que inclús li deien, i què passa amb els nens si la teva dona s'ha anat? Clar, que quasi ho fan en l'omell, no? De dir que jo no en sé o què. I això ha anat canviant el rol i el meu home cada vegada anava fent més coses a casa. I ara està jubilat, jo no faig res. Arribo a casa i dic que hi ha per sopar. M'entens? O sigui, que de vegades també és dir com actuem nosaltres, no? O sigui, és difícil de, i també, no? De cada un, eh? Però vull dir que de vegades és el rol d'un i de l'altre. Perquè si jo hagués dit no puc viatjar perquè tinc que cuidar els meus nens, el meu home doncs hauria sigut igual. Mm-hmm. Si jo me'n vaig, l'altre s'espavila i fa, no? I si un dia tenia feina i arribava més tard, doncs s'havia de preocupar. I això és una cosa de dos, no? Mm-hmm. I també entra... I de vegades hem de vigilar que aquesta cosa no domini. Eh? I de fet, realment, després doncs ha sigut al revés, no? Hem canviat els rols d'alguna manera. Sense fer cap pacte, eh? Ha sigut una cosa natural. Vull dir que... És una mica com cada us pren la vida i les coses. Sí, és un guatxa, a vegades, quan dius tu, te dejo los niños, te vaig a un viatge, imagina anar, o vas que t'ajudo a la cuina, no? Ja només aquesta frase ja diu molt, no? Como, te dejo los niños, perquè tu penses que la responsabilitat és teva i accidentalment li cedeixes la responsabilitat diària, que és l'important, no? Més les escoles, etcètera, no? Així és. Aquí també entra una mica el que deia la Marta de la classe social, perquè potser nosaltres no notem, tu pots deixar els fills amb la parella o amb la cangur, però hi ha gent que no té aquest sistema de suport, no? Que també afecta. Potser ara hi ha més dones, però les dones que hi som, potser els nostres pares ja eren universitaris o potser ja tenim un altre, no? Sí. Som d'una altra classe social. Aquí als Estats Units es parla molt a la universitat dels first generation students, no? Els que són els primers a la seva família a anar a la universitat. Uh-huh. També hi ha els primers que fan un doctorat, els primers que decideixen tenir una carrera d'aquest tipus, no? No és el mateix, suposo, si tu pots tenir una cangur o pots deixar els nens extraescolars o pots... que si realment doncs, tothom està treballant a casa, ningú pot. I llavors algú ha de sacrificar, no? I per tant, encara que una persona individualment canviï el seu punt de vista i no es tregui aquesta cosa de la dona, de cuidar els fills, si no canvia, si no hi ha una mica més de facilitat, si no canvia el sistema, si tu no pots dir, no, me'n vaig a una conferència perquè la meva beca em dona uns diners X que jo puc fer servir per pagar una cangur o per tenir els avis a casa, no? Si només canviem individualment, jo crec que no és suficient perquè tothom arribi a poder-se quedar i excel·lir en la ciència. Sí. És que no, la corresponsabilitat no només ha de ser en l'àmbit de la parella, ha de ser també des de les administracions. O sigui, en la tasca de les cures, l'hem assumit tradicionalment les dones, però la tasca de les cures és PIB i també és algo que a la llarga beneficia tot el sistema. Per tant, les administracions, tant les locals com els governs, haurien de tenir mitjans doncs per poder suplir això. I només quan la corresponsabilitat sigui en les cures, no recaigui plenament en les dones, que bueno, es poden fer intents, podem anar, però quan això sigui real i de debò i en polítiques públiques que vagin en aquest sentit, fins a llavors no hi haurà igualtat efectiva. I és el que dius tu, a lo millor doncs unes privilegiades, doncs sí, podem fer recerca i els nens podem pagar cangurs, però no totes, perquè hi ha moltes dones que potser doncs no poden, perquè tradicionalment aquests rols estan assumits
perquè són rols de gènere que estan assumits i això s'ha de trencar. I el que dèieu abans, la bretxa aquesta que comença a la carrera acadèmica i a la carrera de recerca, quan comença? Quan ets mare. Fins llavors no, està demostrat. O sigui, tu pots anar publicant, pots anar fent... Al moment que ets mare, tu fas una parada. I aquella parada, els teus companys continuen, i aquí el salt. T'han preguntat si voleu ser mare, ho veieu en alguna entrevista de feina? Com? Aquí està superprohibit. Teníeu pensat ser mare? Aquí està prohibidíssim. Jo puc dir que una treball em van aconsellar que fes com un arbre quan penses en la família amb arrel. Això va ser aquí a uns laboratoris d'aquí de la comarca, no diré més, laboratoris farmacèutics, l'única experiència que he tingut en el tema d'aquest. I em van fer un test i també van... O sigui, com a home també em van preguntar sobretot si jo volia o una persona de família. O sigui, que amb l'home potser té una altra connotació. Tu ets un home amb una vida estable, doncs seràs com més responsable de la vida. O sigui, com un valor positiu. Entenc que potser, en el cas, per això us ho preguntava, el fet de si ets mare, ui, potser no dedicaràs les hores, o vols ser mare, ui, això no durarà massa, doncs us han fluït o us ho van preguntar d'una manera més tàcita o més... A mi ser mare no, però si les ungles m'importaven, sí. Perquè, clar, segons la feina... En sèrio, Alicia? Increïble, mare meva. Bueno, és una mica allò que dèiem, no?, de repensar des de les institucions, però des dels propis... des de la pròpia estructura de recerca, com incorporar la mirada femenina, no? Igual que ara, d'alguna manera, s'està començant a acceptar que, no sé, per exemple, que en algunes dones, no?, la regla, el període de menstruació és, pot ser molt dolorós perquè hi ha problemes i que poden necessitar, no?, aquesta aturada, perquè si tens problemes d'endometriosi, que no? Fa poques setmanes l'Emmanuel Macron, no?, el president francès, feia una arenga, no?, es manifestava en pro de la recerca sobre aquesta malaltia i a ser més empàtics, no? Perquè, bueno, en fi, volia dir que clar, que igual que anem incorporant, no?, o anem normalitzant cert tipus d'elements, de necessitats, no?, i les anem assumint, no?, és el que us deia, no? Ostres, potser a la recerca també caldria reclamar aquesta mirada femenina, perquè és simplement, no?, se m'acut que potser repensant el format d'algunes beques, no?, per això, per marxar a l'estranger, no?, potser fer-les intermitents, o, no sé, buscar alternatives perquè aquest talent ni pari ni marxi, que d'alguna manera la Júlia deia, no? Ostres, ja, potser hi ha figures que es podrien crear que siguin més permanents, no? Que també són importants, no?, en els instituts de recerca, o sigui, potser una experiència a l'estranger t'aporta coneixement, aquesta vivència i tal, però potser no és necessària perquè una dona o un científic, parlo en general, formi part del sistema superior de recerca. No sé què en penseu. Jo tinc la impressió... Ai, digues, digues. No, dic que és una riquesa tenir aquesta múltiple d'això, però clar, de vegades es compara, bueno, i un home igual, perquè o se'n va sol o ha de moure tota la família. Vull dir, que és clar, diu, se'n va amb la dona i amb els nens, què vol dir? Que llavors la dona ha de deixar la seva feina? Vull dir que és un problema familiar. L'altra cosa és si un diu mano jo i se'n va per l'home i l'altre t'aguanta, no? Vull dir que hi ha una problemàtica, perquè passa quan ets jove i tens aquest moment de la vida més complicat, no? Jo veig que hi ha una mica com una falta de sincronia, per exemple, en el Centre Superior d'Investigacions Científiques. Hi ha com una jerarquia que crec que encara aquesta mirada femenina no ha arribat. No ha arribat perquè no hi ha prou massa crítica de dones que ocupin llocs i que puguin portar aquesta sensibilitat. No? Em surt això, el Centre d'Investigacions Científiques o el Centre Superior de Recerca de Catalunya, o, saps?
que encara no hi ha prou població femenina, prou científiques, dones que estiguin aportant aquesta mirada. Crec que va per aquí. I a la universitat, què en penseu? Mira, a la universitat hi ha el cas de l'Alícia, que ella era quasi sola en un món d'homes, o hi ha el cas, com la Marisa i el meu, que estàvem en un món d'alumnat femení on encara els professors eren homes. I a poc vam anar estudiant i llavors les dones que hem estudiat la carrera hem anat ocupant llocs de docència. Però per què? Perquè no teníem, no ho teníem tan difícil com elles dues, com l'Alícia i la Júlia. No era tan difícil. Per què? Perquè encara no estava creat tota aquesta jerarquia necessària de fer la recerca i el postdoc, perquè és una disciplina jove. I aquesta és la gràcia que té el fet d'haver començat en uns estaments que no requerien tantíssima formació, perquè és que no existia encara, saps? En canvi, nosaltres anem a darrere del model, que també és una de les coses, del model americà d'optometria o del model del Regne Unit, que allà sí que hi ha grans institucions i grans recerques i les millors revistes d'impacte estan allà. Per donar un missatge positiu, també per el temps que portem de xerrada. Reptes i oportunitats de la vena científica ara post-pandèmium. Què penseu? Què penseu? Els anys que s'esperen ara en el futur, en un missatge positiu, què penseu que podem aportar? Òscar, un segon. Abans de passar això, Júlia, tu que has viscut en un sistema o que coneixes de prop un sistema internacional o estranger, quina opinió tens? O sigui, podríem... Hi ha models d'èxit on les dones... Perdona, Òscar, és que m'interessava molt també aquesta mirada des de... Perquè tu l'has sentit ja. Se m'ha passat molt ràpid, aquesta posició. I el temps ha volat, que ara veig l'hora i em sembla impossible, vamos. I trobo que el sistema acadèmic americà és hipercompetitiu i crec que en aquest sentit encara ho fa més difícil. Jo, com que sé que no em vull quedar aquí a Amèrica, doncs no tinc aquest estrès, però les meves companyes que estan ara demanant aquestes beques de transició entre postdoc i grup lead, és com un nivell de competitivitat extrem, de moltíssimes, poques places, moltíssimes persones, gent que ja ha pogut donar el 200% i tu potser no, tu potser és ha hagut de venir d'un altre país, el teu primer any ha sigut d'adaptació, potser has tingut fills, i trobo que és un sistema hiper competitiu. El que sí que a llocs com Califòrnia està molt codificat el tema de la diversitat. O sigui, es pot dir de paraula, però si no està escrit, no, si no hi ha els diners a darrere també per certs tipus de beques, per suplements, per gent que té fills al càrrec, en aquest sentit crec que està millor. Jo no sé com està Catalunya perquè vaig marxar fa temps i no... Però... com a mínim aquestes beques extra, aquests diners, no? Cosa real, no només intentem potenciar la diversitat, no, real. Beques només per dones, beques per gent de minories racials, una mica tangible, no? En aquest sentit està bé. Per contra tenim coses com el cognom, per exemple, que la dona hagi d'agafar el cognom de l'home, això per la carrera científica és una passada, sobretot si et divorcies. Tot el que és... Clar, jo conec alguna persona casada, divorciada, amb la qual cosa, clar, vas canviant de nom. I tot el que és l'automatització, o sigui, de vegades hi ha cosetes que semblen res i tenen una repercussió, i ja, bueno, només el fet aquest, que passa als Estats Units també, no?, en general, que això és una pèrdua d'identitat bestial. Ja és una, no sé, una mica de submissió i tot. Vull dir que, en aquest sentit, aquí estem... Ara moltes científiques s'estan fent el nom compost quan es casen per poder seguir publicant amb el mateix nom. Jo gairebé em quedo a l'aeroport de París per un problema que jo vaig fer els papers quan vaig arribar a França amb el meu cognom, però com estava casada, automàticament la universitat va posar... Jo ho vaig veure en el mail i tal, però no vaig ser conscient del problema fins que a l'aeroport de París, en un control d'accés, no em deixaven passar perquè el meu DNI no coincidia amb el nom que constava en el bitllet, perquè l'havia tret la universitat perquè era una activitat científica i el van treure amb el meu nom de casada.
Wow. I, bueno, ho vaig passar fatal. Al final no vaig perdre el vol, però perquè vaig duia escanejat el llibre de família, bueno, jo crec que em van veure que em posava lila, no? I van ser una mica empàtics, però no vaig ser conscient del problema fins que m'hi vaig trobar exactament amb una situació així. Òscar, tu volies preguntar, eh? Volies tancar. No, no, perquè ara hem tornat al divorci. Jo vull conduir un tema més positiu. Totalment, tens raó. No, sobretot el missatge que al final, si fem la jornada, és també un missatge positiu, no? I era el tema de reptes i oportunitats que s'han d'obrir, no? I que jo crec que hem de pensar en aquest missatge positiu, sobretot pel context que té aquestes xerrades i aquestes jornades, no? Què penseu que quins reptes i oportunitats s'han d'obrir en el mètode de la dona a la ciència, a partir de 2022 i cap endavant? Amb el tema de polítiques positives, i potser no sóc el bon exemple, perquè com em dic en entorn d'homes, moltes vegades et toquen coses perquè ets dona, cap pel bé o per mal, no? D'estar més tribunals, de d'allò, o necessitem, vull dir, que dius, a veure si hi ha una directora que és dona, a veure si hi ha una d'allò, i de vegades en segons quins contextos et pots trobar al revés, no? que et sents forçada a agafar una responsabilitat que potser passaries, no? Però bueno, jo crec que és aquest cas és especial en un context primordialment masculí, no? Que parlin les que tenen més dones al costat. Una cosa, no trobeu que cada cop hi ha també com més discriminació positiva, que cada cop hi ha més beques per les dones, que cada cop hi ha equips de recerca que s'estan liderant? Hi ha equips de recerca a l'Autònoma que són totes dones, o sigui, a l'ICN2, bueno, hi ha molts llocs que hi ha equips de dones perquè s'està fent això. Jo tinc l'esperança que ara amb la nova llei de la ciència que s'està, no?, i de les universitats i de la ciència, que això encara es potenciï més, no? Però, no sé, deixem oberta una finestra positiva, no? O sigui, venim de... Sí, jo crec que va haver-hi aquesta cultura, que seguirà havent-hi molt de temps, molta discriminació, no? Però sí que és cert que ara vas a un lloc, a la taula presidencial, tots són homes, fa mal als ulls. Sí. Fa mal als ulls. I en el moment que fa mal als ulls vol dir que ja hi ha aquesta mentalitat i que ja hi ha molts esforços perquè això no passi, no? Sí. Però com les dones hem estat menys visibilitzades, doncs a mi em passa de vegades, has d'organitzar alguna cosa i et venen al cap homes, perquè és el més fàcil, són els que han estat més visibles, no? I potser han arribat a un lloc més amunt per lo que sigui. Per tant, en teoria tocaria. Però potser tens una dona que val igual o més, que no l'has vist, que s'ha quedat amagada, i l'has d'anar a buscar perquè surti i comencem a tenir aquests referents. El camí aquest és aquest, però encara la mentalitat que tenim tots, eh? Inclús ja et dic, jo de vegades m'he sentit amb pensaments masclistes. I amb altres, eh? Algunes conferències, jo crec que no he arribat a actuar, però jo de viure-ho, de dir, no sé, aquesta. Jo he vist, per exemple, algunes conferències on s'està fent molt bé la Societat Internacional de Hematologia Experimental, que és una mica el meu camp. Vam fer ara la conferència a l'estiu i es notava que hi havia hagut un esforç d'equilibrar els números perquè de cop te n'adonaves, ostres, la meitat de les persones que estan presentant són dones, no? I pot passar això, que tu busques els més famosos i com que ja ve d'enrere, no, eren homes, però el que van fer a la societat aquesta va ser que el comitè que organitzava la conferència havia de ser 25% dones, obligatòriament. I el fet que tinguis ja el 25% de dones en el comitè que organitza això, les dones ja tenim també les nostres xarxes, coneixem les altres dones que estan fent la recerca, no? I llavors, com que t'obligues a no quedar-te amb els típics de sempre, que sempre presenten, que sempre estan a tot arreu. I el primer any que es fa divers, ostres, quan ja has vist aquella dona presentar la seva recerca, per tu ja és una persona important del camp, no? I ja serà més fàcil que la convidin a la següent. I trobo que això s'està fent molt bé i només pot anar millor. Jo tinc la impressió ara, així post-pandèmia i que parleu dels reptes i les oportunitats, jo el que diries és que a les noies que ara es plantegen ser científiques perquè han triat ciències en lloc de lletres
que no paren perquè, i que treballin de valent i que treballin amb il·lusió perquè el futur està a les seves mans. El futur de que aquesta quota femenina augmenti en els llocs de responsabilitat està en les mans de les noies que ara han de començar els seus estudis i decidir. I, per tant, jo crec que és el missatge més encoratjador que poden tenir, per poc que els agradi una disciplina, se sentin atretes per una disciplina científica, endavant, i sobretot no parar de buscar ajuda en una xarxa també, com deies, Júlia, femenina, una xarxa de dones, perquè tenim poder de fer xarxa i tenim poder d'empatitzar amb les necessitats que hi ha. I aquest seria el meu missatge. Tirant del fil, Marta, ara, i justament com deia l'Òscar, que estem en un context, no, d'un projecte educatiu i amb les ganes, no, de fer arribar, de celebrar aquest dia, no, aquesta commemoració, aquest dia tan, tan important per nosaltres, no, i per visibilitzar tot això que hem anat una mica desgranant. I agafant aquest fil, no, que deies de fer xarxa, creieu que d'alguna manera es pot obrir més els espais de recerca a acollir estudiants abans de que hagin de decidir? Com ho podem fer perquè aquest contacte, ja, dèieu, no? He tingut una professora, però no creieu que no ho podem deixar a l'atzar de tenir un bon referent educatiu, sinó que potser des dels estaments de recerca, des de les universitats, els instituts, els espais on les científiques, no, reivindiquen i porten a terme la seva tasca, hi ha marge per obrir i acollir, que se sentin, no? Perquè jo penso en les estudiants, no? que potser es troben en un moment, no? Com deia l'Alícia, no? Que no saben si allò és per elles, si potser els falta algun referent familiar, no? I aquí torno al concepte de classe, no? Com teixir aquests diàlegs, no? I aquí la transferència, no, la divulgació, juga un paper important, no? Tinc la sensació, no sé què en penseu. Doncs aquí a l'OPC tenim un programa que és apropar l'OPC a les escoles, als instituts, i llavors oferim una sèrie de tallers de diferents disciplines que els instituts poden demanar i llavors fem aquesta presentació. Però a més també se'ns demana cada vegada més des dels instituts que algun professor de la Politècnica ajudi a tutoritzar un projecte de recerca de batxillerat, per exemple. I això és molt bo perquè els alumnes de batxillerat, doncs, a vegades han de venir a les instal·lacions i als laboratoris de la facultat per fer... I, per tant, és un contacte directe. I sí que això, que és ara de forma espontània, es podria institucionalitzar d'alguna manera, no? Que els instituts comptessin amb això i que des de la universitat s'habilités un espai o un temps de dedicació del professor que ho pogués fer. És que justament, no, parlàveu dels programes d'aprenentatge i servei, no? Els projectes d'APS. De fet, als instituts, justament estem en el context d'un projecte de servei comunitari, no? I aquesta ha passat a formar part del currículum educatiu, no? Aquesta eina, no, educativa, que és la metodologia de l'APS. I jo personalment crec que pot donar molt de sí, i justament, Marta, em sembla molt interessant que aquests ponts, no? que experiències d'aquest tipus poden teixir ponts, perquè no és el mateix fer un taller puntual que les alumnes, no? O els alumnes es converteixin en protagonistes, no? D'allò de dir, ser protagonistes del seu propi aprenentatge, no? I, per tant, tenir una certa responsabilitat en la mesura que puguin. No sé, a mi em sembla molt suggerent, no? I molt, ostres, motivadora, no? Aquesta imatge. Sí, aquí també la importància de l'escola pública, no? Que això sigui per tothom, que no hagis de tenir la sort de tenir un familiar o de tenir, per casualitat, un referent, sinó que sigui algo que pot arribar a tothom. I el que deia està la democratització de l'educació, no?
És entre tots, tots els estaments ha d'estar, no? Fins i tot en les sèries de televisió i en el professorat i en la família i en l'entorn. És per tot arreu en rebem. Això és l'efecte aquell de CSI, no? No sé si n'heu sentit parlar, que a CSI hi ha la dona aquesta que fa els anàlisis d'ADN i quan van començar a fer CSI, de cop, totes les noies es van apuntar a fer carreres de genètica perquè era guai, era una dona i estava a la tele. Els referents, no? Ostres, jo em quedo molt amb la importància dels referents. Sí, bueno, en el futbol... Canviar el tema, eh? No vull anar cap aquí, eh? Jo com a culer no vull parlar de futbol, eh? ¿Vale? Però ara el referent femení és molt important, ¿vale? Ja està vint un canvi que quedarà molts anys de camí, sobretot en el tema del shows i la professionalització, però ara mateix ja una referent noia és molt important per a aquestes noies que volen jugar a futbol. Ara ningú li pot dir no pot jugar a futbol, no? Ja sé que ha quedat com molt, ¿vale? Molt generós, però sí que necessitem aquest referent, però referents tangibles, no? Aquest referent, sí, no? Jo crec que és clau, això. Sí. És important. Bueno, obert torn de preguntes. Sí. Tenim algunes persones que han entrat al xat, a part de Marisa, David, Judit, Marisa, Tia, no sé si volen participar, ara és el moment. Jo també, jo que soc així una miqueta, m'agrada preguntar, jo la Marisa vull que comparteixi una anècdota perquè la Marisa i la Marta són amigues, i com hi ha una vinculació directa amb tot el respecte, que potser l'Alicia i la Júlia no ho saben, més enllà de l'amistat, també hi ha un motiu molt bonic que crec que podries explicar a Marisa, que si aprofitem. Sí. Avui li recordava a l'Òscar, bueno, li recordava, no, li comentava a l'Òscar que la Marta fa potser 23 anys o així, ens va dibuixar el logo de l'escola Bressol, La Mañada. I aquest logo encara, avui en dia, és el mateix. L'altre dia li vaig comentar amb una companya que té el seu nano allà i li vaig dir, Laura, encara el logo de l'escola Bressol? I me'l va ensenyar. L'únic que li han posat és una miqueta de color. Llàstima que no el tinc aquí, ja us el passaré, però sí. Ai, que bo, Marisa. També, a part de tot això, era, bueno, creativament, és una crac i ens va fer un logo superxulo. Tu que em mires amb bons ulls, Marisa. Quina il·lusió. Bueno, sí. S'ha mantingut durant 25 anys, jo crec que alguna cosa, estarà molt bé fet el logo i que sentim mantenir-ho. O sigui, alguna cosa hauràs agafat l'esperit que 20 anys després encara es mantingui. Encara es... Sí, sí. Allà. Gràcies. Bueno, no hi ha preguntes. Que... No, no hi ha... No hi ha preguntes, també. Que s'animin, perquè nosaltres hem anat fent, però que es tracta d'interpel·lar-nos i de que, justament, no, d'apropar la ciutadania a l'experiència de la ciència en femení, no? Que és el que una mica volem posar en valor. O sigui que... El vam fer a la Núria Salán i també va ser molt didàctica, perquè va ser amb l'Institut de Salut Ibèrica i la Família, però també era el tema telemàtic i el problema. O sigui, jo espero que l'any vinent, que aquestes jornades que han d'anar a agafar volada i obrir una miqueta també, puguin fer coses presencials perquè aquesta xerrada està molt bé telemàtica i poder fer després difusió, però no és el mateix que fer la presencial. Amb la Júlia serà més complicat, ¿vale? Però sí que de la manera que sigui que volem donar en algunes coses presencials, aquesta presencialitat que és necessària i també entrar a les escoles. Vull dir que és important portar una miqueta més enllà de tornar agafar l'humor d'això, però també hem de tornar a la presencialitat perquè no és el mateix. Sí, mira, si no hi ha preguntes, no sé si ho sabeu, el programa Científiques que organitza, em sembla que és el BIST, Barcelona Institute of Science and Technology, el divendres, que és el dia de la nena i la dona a la ciència, moltes científiques estem apuntades i ens assignen un institut on anem a fer una xerrada dels nostres projectes. Això, aquest divendres, em sembla que aquest any són 400. No sé si a l'institut aquí a Santa Perpètua segurament també hi ha algun institut apuntat, que també és és el mateix objectiu que aquesta xerrada, no? Donar una mica els referents, engrescar sobre la ciència, parlar del que fem. Jo ho vaig fer ja l'any passat, vaig anar a 6è de primària a l'Hospitalet i va ser molt guai, m'ho vaig passar superbé. Els hi vaig parlar de cèl·lules mare i van quedar, bueno, preguntes de cèl·lules 10.000. I jo crec que, ostres, a mi si algú m'hagués vingut a l'escola a parlar de robòtica, potser jo ara faria robòtica, eh? O sigui... Que tu dius que el programa aquest de Ciències Científiques...
aquest que es fa, que hi ha un canal de YouTube de la Fundació que l'11 de febrer emetran algunes xerrades en streaming. No sé si és això, que és la convocatòria, la participació del centre. Jo sí que hi ha molta informació i és veritat que dius tu que hi ha projectes de que les escoles de secundària poden demanar aquesta xerrada presencial. Sí, això és fàcil de trobar. Jo he posat en coneixement d'educació també que es pot fer, perquè és una manera important també de fer-ho. Vull dir que és una facilitat per les escoles. A vegades el problema és poder fer totes les xerrades. Portem 2 anys amb aquesta dificultat dels centres educatius de, més enllà de tota la situació normal, organitzar el que nosaltres sempre diem la programació estable, no? Totes aquestes lleis que es fan fora, que igualtat, salut, educació, fan, no?, dintre les escoles, però és molt interessant. El dia 11 també estarem presents. Mm-hmm. Sí, jo destacaria i recordaria que per sort, no?, un dels aspectes interessants del projecte del qual formen part la doctora Alicia Casals, la doctora Júlia Aguadé, la doctora Marta Françoi, es continuarà treballant al llarg d'aquest trimestre i participen 2 centres de secundària de Santa Perpètua i al final doncs tenim a 10 científiques, no?, dones, 5 per cada centre que formen part d'aquest projecte i que l'alumnat s'està apropant als seus perfils, a la seva trajectòria científica, a la seva aportació i que ho estan treballant justament des de la metodologia de l'APS perquè se'ls ha demanat que creïn una petita exposició, no?, a partir d'això, de les vostres experiències, de les vostres aportacions científiques, no?, que generin aquestes fitxes divulgatives, no?, que us posin en valor. I, per altra banda, doncs justament que creïn, no?, que generin, que siguin capaços de una mica decidir quin és l'element, no?, que més us pot representar i que generin prototips en 3D, no?, en l'espai SP Makers, no?, que aquí a Santa Perpètua tenim la sort, no?, de tenir un espai de fabricació digital vinculat al CIMUPC i on també hi ha aquesta etapa d'aprenentatge, no?, de tenir contacte amb aquesta disciplina que és molt innovadora, no?, de la fabricació digital i tot el potencial que té a mig llarg termini, no?, en l'àmbit de la medicina, del patrimoni, no?, de l'arquitectura, del disseny, etcètera, no? Llavors, ostres, jo em fa molta il·lusió també posar això en relleu, de dir, ei, no ens quedem només avui, que la conversa, aquest espai, no?, ha estat fantàstic i poder-vos posar cara, ni que sigui a través d'una pantalla i intercanviar sensacions, penso que és molt interessant, o almenys fem xarxa, no?, això que deia la Marta, i posem sobre la taula problemes comuns, encara que hagin que han estat, són bastant transversals, no?, i transgeneracionals, no?, perquè la mirada de l'Alicia des d'una altra perspectiva també, no?, ens enllaça amb coses que es perpetuen, no?, d'alguna manera, disfressades potser, no?, amb uns altres, bueno, un altre vestit, no?, amb uns altres deixos, però que continuen arrelant, no?, amb aquest patriarcat, amb aquesta educació cultural, no?, que la Marta, és antropològic gairebé, no?, és un factor sistèmic, no?, que hem incorporat. I això, no?, i dir-vos que per mi és una sort que continuïn al llarg d'aquest trimestre. Jo espero que, ei, Òscar, que al final de curs aquesta modesta aportació, no?, també ens recordi
a l'11F i que tots els dies són 11F, no? Tot i que soni molt... pot sonar típic, no? Perquè aquest és un missatge que també repeteix el 25N i el 8M, però és veritat, no? Perquè tenim estudiants que ara al final de la primavera hauran de decidir, no? Pues, estem treballant, no? Des de lo local. Jo sempre m'agrada molt, no, que el Manuel de Falla, no, quan treballava amb el García Lorca, no, per reivindicar les arrels culturals del flamenc, deia de lo local a lo universal, no? Pues, ostres, tant de bo. Ho agafo perquè justament tinc aquí un missatge del David, de lo local a l'universal, no, a l'Alícia, perquè ell diu totes les coses a la família i he fet un treball de recerca sobre l'Alícia. Només volia que dir que m'agraden molt llegir sobre el TF. Jo personalment tinc una passió per la física, però m'ha ajudat a aprendre una mica més d'enginyeria. Així que l'Alícia, només amb això ja... És un estudiant, el David? Un estudiant, David. David! Bravo! Gràcies per l'aportació! Bravo! Aquestes coses són les que motiven a... David, i tens companyes que també sàpigues que han despertat alguna espurna? Podries compartir-ho pel xat, si... si... M'ho està pensant en missatge, no sé si vol parir l'escuridat, però bueno, en tot cas, bueno, entenc que és un estudiant i que, bueno, que té una passió per la física i, bueno, que vol compartir-ho i que entenc que ha entrat perquè volia compartir sobretot lo de l'Alícia i l'Alícia ha contestat també. Així que, bueno, jo, així per acabar, perquè portem una hora i 24, jo crec que està bé, agrair-vos, Júlia, Alícia i Marta, la vostra participació. És un plaer poder, no sé, portar i poder sobretot conèixer persones tan interessants i que puguin aportar tot molt a la ciència i també al motiu del tema de la mirada feminista, igualitària que necessitem. Que l'Ajuntament de Santa Perpètua d'Igualtat i Drets Civils. Doncs moltíssimes gràcies i espero en el futur, doncs, que trobem la manera també de tornar a col·laborar. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, sí. Gràcies. I fins a la propera. Fins a la propera. Mirem, Òscar, mirem de perpetuar aquests espais des de lo local. De Santa Perpètua. Moltes gràcies i també a les persones que han sigut, Marisa, Lucía, David, i a tu, a Judit, gràcies a tots. Una gran abraçada i cuideu-vos molt. Gràcies, igualment. Feliç 11F. Adéu. Igualment. Fins aviat. Adéu.